Hola, soc l'Oriol Alsina i en aquesta classe parlarem de fidelització, sobretot de per què és important fidelitzar. Jo sóc un fan, no hi haig de confessar-ho, sóc un gran apassionat de la fidelització i penso que sempre la tenim molt oblidada. La fidelització sempre la posem en un segon pla i tot i que en parlem i a vegades fins i tot ens omplim la boca de sí, s'ha de fidelitzar, en la realitat, en la pràctica, les organitzacions, quan compares el que estan gastant, quantes persones tenen treballant i els pressupostos que tenen en captació, i ho compares amb el que tenen a nivell de fidelització, doncs són dos mons diferents. Sovint les organitzacions no tenen ningú que fidelitzi. Sovint no tenen un pla de fidelització, no tenen un pla de relació, no tenen planificat res. No se n'ocupen, fan el mínim, envien una newsletter i, home, això està bé, però fidelitzar és anar una mica més enllà que això. Llavors, què els hi passa a moltes organitzacions? Que, com que es focalitzen només en generar altes i altes i altes i captar, totes aquelles noves altes, els nous donants, no els cuiden com haurien de cuidar-los i, per tant, amb el temps, amb els mesos i amb els anys, acaben tenint un nombre de baixes molt alt. I a part de que les baixes tenen un cost, el que passa és que els equips, en els seus objectius de captació anuals, se'ls hi suma l'haver de captar totes les noves, les altes, per compensar les baixes. Llavors entren en el que es diu la trampa de la no fidelització, que vol dir estar atrapat en captar i gastar per captar, perquè per una altra banda, sense que te n'adonis, estan tenint moltes baixes i se t'escapen. I això és molt perillós per a les organitzacions i pot fer que l'organització entri en problemes econòmics i fins i tot arribi a perdre diners. Aleshores, per què és important fidelitzar? Home, és important també, depèn de què pensis que és el fundraising. Si penses que el fundraising és una simple activitat a curt termini per aconseguir fons i diners per finançar un projecte, doncs potser no és tan important la fidelització. Però si penses, com jo, que la fidelització no va de diners al final. Vull dir, els diners acaben arribant i és l'objectiu final. Però el primer objectiu són les persones. És convèncer persones perquè s'assumin a la nostra causa i que es vagin implicant al màxim possible i que a poc, amb el temps, es vagin enamorant. Amb aquesta definició de fundraising, llavors sí que la fidelització agafa tot el seu sentit. I diguéssim que oficialment hi ha dues grans raons per defensar la necessitat de fidelitzar i de fidelitzar bé. I la primera és molt material, la primera és econòmica. És a dir, els diners no estan a la captació. La rendibilitat no està a la captació, està a la fidelització. Per una senzilla raó, que és que captar un nou donant costa entre 10 i 20 vegades més que mantenir-lo i fidelitzar-lo. Per tant, una organització que vulgui tenir ingressos a curt termini no hauria de llançar una nova campanya de captació i gastar-se molts diners i gastar-se 100 per captar 100, diguéssim, o menys, sinó que hauria de fer una campanya d'increment de quota o de donatiu extraordinari dels seus donants i llavors els tindria aquests ingressos. En captació, al final, la captació és indispensable i és el pas i allà s'ha d'invertir. Però com que la rendibilitat ve després, això també ens permet que puguem tenir una rendibilitat en campanyes de captació que sigui menor al 100% del ROI, o el ROI s'expressa en tant per cent o amb un dígit, que sigui menor de 1. El ROI és l'indicador bàsic de rentabilitat de qualsevol campanya i en la seva definició més senzilla són els ingressos entre les despeses. Per tant, si gastem 100 en un any i captem 100, doncs tenim un ROI de 1 o del 100%. Doncs què passa si tenim un ROI inferior a 1? En teoria és un fracàs, no? Perquè estem perdent diners, però no. Si entens el fundraising com m'agrada entendre'l, tu pots gastar-te 100 per captar en un any 80, però a menys que es mori el teu donant o que se't doni de baixa perquè ho fas molt malament, el mes
potser no el mes 12, però potser el mes 15 o potser el mes 17 o el que sigui, tu recuperes ja el 100 que has gastat, la inversió de 100, i arribes al que es diu el punt mort. I a partir d'allà són ingressos pràcticament net, perquè el cost de la fidelització hem vist que és molt més baix. Per tant, a mesura que passen els mesos i els anys, cada cop la rendibilitat va augmentant exponencialment. Per tant, la primera raó és molt senzilla, és econòmica i sovint l'oblidem, que és que com que costa molt menys fidelitzar, doncs allà és on està realment la rendibilitat. I la segona raó té molt a veure amb el sentit del que estem fent com a organitzacions, no? Amb la raó de ser. En el tercer sector hi ha àmbits molt diferents, sempre parlo sobretot de 4 grans àmbits: l'àmbit social, l'àmbit cultural, l'àmbit de la salut, diguéssim, i l'àmbit educatiu. I totes aquestes organitzacions, que algunes són ara molt grans i tenen milers de persones i milions d'euros, i algunes no, i algunes són petitetes i algunes són mitjanes, totes elles van néixer algun dia perquè una o diverses persones, a vegades fins i tot és una persona, va considerar que hi havia una situació d'injustícia, alguna cosa per la qual valia la pena lluitar, i va decidir dedicar uns recursos, dedicar el seu temps a intentar transformar aquella realitat. Qualsevol iniciativa que es desenvolupés es va desenvolupar no només amb una qüestió de recursos econòmics, es va desenvolupar gràcies a que tenia cada cop, aquella persona van aconseguir convèncer a cada cop més persones que s'impliquessin amb la causa. Per tant, quan diem que cal una base social àmplia de donants, el que estem dient, no estem pensant només en diners. El que estem dient és que aquesta base social àmplia de donants el que et dona és legitimitat social, legitimitat política, és a dir, no és el mateix defensar una causa que només 250 persones consideren que és important, que milions de persones consideren que és important. Té molta més força. Un exemple són les organitzacions animalistes. O sigui, ara per fi ja hi ha milers de persones que consideren que els animals tenen els seus drets i que no podem trepitjar-los i fer amb ells el que vulguem, però fa 50 anys eren poquíssimes persones les que creien això. Vull dir, estava comunament acceptat que els animals estaven aquí per ser menjats i torturats i fer el que volguéssim amb ells, i per tant les persones que estaven defensant aquesta causa no tenien, la seva causa no tenia una legitimitat social prou forta ni una legitimitat política. I no és el mateix anar a veure un departament per negociar o un ministeri quan tens 100 donants que quan en tens 100.000 o quan en tens 1 milió. T'escolten molt més i al final estàs representant a molta més persones, tens molta més responsabilitat. I és veritat que tens molta més força. Però aquesta base social àmplia no només ens dona legitimitat, sinó que ens dona també visibilitat. Perquè si tenim una base social de gent que creu i estima allò que estem defensant, són els millors portaveus i els millors, jo els dic els trobadors, perquè poden parlar de la causa a les seves famílies, als seus entorns, a les seves feines, i després, quan els demanem, poden fer el que es diu peer-to-peer o community fundraising, vol dir que poden començar a captar per nosaltres amb el seu entorn, amb les seves famílies, a través d'aniversaris solidaris, a través de casaments, a través d'activitats a les escoles, de formes molt diferents. Llavors, en resum, 3 raons, una molt operativa, que és no caure en la trampa de la fidelització, i dues grans columnes. La rendibilitat, entendre que la rendibilitat de qualsevol activitat de fundraising ve amb el temps, i segona, el sentit. És a dir, si creiem que la fidelització realment va de persones i desenvolupar de la relació a llarg termini amb aquestes persones, doncs creure'ns-ho i dedicar-hi recursos ens permet canviar una dinàmica, començar a parlar amb els nostres donants, començar a escoltar-los, no només que ells ens escolten a nosaltres, i quan això passa tenim molta més legitimitat, tenim molta més visibilitat, i una altra cosa, és que a vegades aconseguim recursos que no ens pensàvem que teníem, perquè els nostres donants són persones, i sí, ens donen una quota, però resulta que a vegades ens poden donar també el seu temps o les seves competències, perquè potser
volem fer un esdeveniment solitari, un sopar de gala, i estem intentant contractar i negociar amb una empresa perquè ens ho faci molt barat, i potser resulta que un dels nostres donants té una empresa de càtering i aquella persona estaria encantada de portar el seu coneixement i la seva empresa i de fer-ho fins i tot de forma gratuïta per nosaltres. Per tant, jo sempre animo evidentment, s'ha de captar i és el pas indispensable, però no aturar-se allà, a planificar des del principi fins i tot abans de posar-se a captar, fidelitzar, planificar com fidelitzarem a la nostra base social. I quan ho fem, passen coses meravelloses.